activitat molt esperada cada any, ja fa 13 que ho fem, i tot el curs l'estan preparant amb molta il·lusió tots els professors, tal i dels nens i nenes, tal com us he comentat, de primària, de quart de primària d'aquestes escoles, els mestres de plàstic, els mestres de música, els seus tutors, i que ens permet una vegada més, al voltant de la música i de la plàstica, gaudir d'aquest acte tan especial. Avui escoltarem aquesta cantata, una cantata sobre aquest conte que he dit Raspall, de Pere Calders, i esperem que en gaudiu moltíssim, moltíssim. Pere Calders, avui li fem un petit homenatge. Ha sigut un dels gegants de la literatura catalana i és una persona que jo interpreto que creia que els nens eren els portadors de la realitat a través de la imaginació i els adults són potser el contrari. A vegades ens hem de confondre per ser més feliços i per tant avui amb aquest homenatge Igualada se sent també feliç. Gràcies Joan també per la teva participació i a tota la gent que ho ha fet possible. I deixeu-me fer una cosa, a mi m'agrada també sorprendre, la majoria dels nens que hi ha aquí darrere, deixeu-me que em giri, perdoneu que us doni l'esquena, la majoria dels nens que sou darrere heu vingut al meu despatx, oi? Molts? Aixequeu-vos. Feu-me cas, no feu cas als professors, ara em feu cas a mi, d'acord? Ei, ara li farem una sorpresa a una persona que no ho sap, però que jo li vull donar les gràcies, perquè aquesta és la seva última cantata, és la Pepita, que es jubila aquest any i ara tornarà a ser més aquí vosaltres perquè ella vol, però s'ho mereix. I jo ara els nens us demanaré que m'ajudeu a fer una cosa, a que després de tants anys educant-vos i donant-vos cultura musical de nivell europeu a la ciutat d'Igualada, vosaltres encara no ho som conscients, però gràcies a ella sereu millors homes i dones en el futur, ajudeu-me a fer així, i farem així, aixecareu-vos més ràpid i li direm gràcies, d'acord? Va, així tots, gràcies! Molt bé! S'hauria quedat ben sec enmig del menjador. El nen Sala, en canvi, s'estimava quedar un cert que li havien regalat pel seu aniversari, que ja el considerava el millor amic del món. Els descobrien, descobrien nous racons, inventaven jocs i, sobretot, compartien penes i alegries. Per tot plegat, i per molt que ho intentés, aquell nen no es podia imaginar continuar vivint sense la seva mascota. Fins un mal dia al curt, em va fer una altra de ben sonada. Ah!
va plorar un parell d'hores i quan es va quedar sense llàgrimes va estar-se una bona estona panxa a terra, a tocar de llet. Després va veure com els pares s'envien el turc i va seguir-los amagat fins a casa de l'Emília. Quan va veure com brillaven els ulls de la veïna amb el seu nou gos, el cor se li va encongir com un cigró. I això no és tot. Quan va tornar a casa, el problema que se li va presentar va ser donar un destí honorable a la quantitat d'afecte que li sortia de dins el pit i que l'absència del gos deixava vacant. Primer va mirar-se el peix Nicolau amb uns altres ulls, però de seguida va arribar a la conclusió que es podien fer ben poques combinacions realment divertides amb algú que sempre estava mullat. Entre totes les coses que havia trobat i un gos era tan gran que no era possible jugar a oblidar-la. Aleshores, va arribar el convenciment que li calia trobar un substitut de gos. Alguna cosa que, sense que la memòria del turc en patís, pogués fer-ne la semblança. Va recórrer la casa de dalt a baix, va regirar armaris i calaixos i finalment, en un racó de les golfes, va trobar un gran raspall. Havia anat darrere seu, amunt i avall de casa seva, el nen Sala va anar-se'n a dormir i abans de ficar-se al llit va lligar l'espai a la porta d'una cadira. Però encara no s'havia dutxat que un entendiment obligador el va fer pensar en la manyaguesa de Ringos i en la seva docilitat per adaptar-se a qualsevol mena de joc. Aleshores va fer-li una mica de mal al pensament
que Raspall hagués de passar la nit lligat dormint damunt de la fredor de les rajoles. Així doncs, i seguint un impuls indominable, el nen Sala va saltar del llit d'una reculada, va alliberar Raspall de la seva lligadura i se'l va portar a dormir amb ell.
i va veure el seu pare barallant-se amb un lladre que el dominava i estava a punt de baldar-li el cap amb un ferro de la xemeneia. I va mossegar-li la canyella. El lladre va tenir una sorpresa tan gran que va quedar ben parat, de manera que el senyor Sala va poder separar-se i el va immobilitzar sense cap resistència. Seva banda, el pare, passant la mà pel llum de raspall, va dir: «Li farem una caseta al jardí, damunt la porta, i farem pintar unes lletres que diguin: no és segur que ho sigui, però mereixeria ser-ho».